Ei! Sembla mentida, però ja tornem a ser aquí. Si us creieu que havíem llançat la tovallola, aneu ben equivocats. Després d'afrontar algun que altre contratemps, una mudança i unes més que merescudes vacances, tornem amb les piles carregades i amb moltes ganes de crear més contingut pel canal. Com ja sabeu, jo sóc l'Alba i al meu costat està en Cesc. Aquesta setmana se'n feina visual i per no faltar amb la tradició us proposarem una pel·lícula i 5 sèries d'animació d'aquesta temporada de tardor que no us podeu perdre. Comencem! Semblava que no arribaria mai al dia, però per fi es posa punt i final a una història que molts van veure començar per allà al 1998 en el ja extingit manga del Canal 33. Evangelion 3.0 més 1.0 Threes Upon a Time es troba ja disponible a la plataforma d'Amazon per evangelitzar tots els seus fidels. La quarta i última pel·lícula d'Evangelion es va estrenar el passat 13 d'agost a través de Prime Video en un moviment comercial del tot inesperat i sorprenent. Acostumats a la manera de fer de Selecta Vision amb els 3 films anteriors, aquest nou escenari nascut per l'auge de les plataformes digitals i accentuat per la Covid ha provocat un canvi en les regles del joc i que per desgràcia per nosaltres ens ha deixat de moment sense el tan desitjat doblatge al català. Ho he decidit i aniré jo. Els nostres estimats pilots Shinji, Rei i Asuka diuen adeu després de 14 anys de l'estrena de la primera de les noves pel·lícules. Malgrat que sempre hem volgut saber com seria el final d'aquesta saga tan coneguda, ara que ja la tenim aquí, la sensació que deixa molts de nosaltres és d'un buit incalculable i la pregunta de «I ara què?». El quart impacte ha provocat un dany catastròfic a la humanitat deixant un món contaminat tenyit de vermell. Malgrat això, els supervivents que encara queden intenten seguir endavant i fer del món que queda un lloc habitable i reconfortant. Però no tothom està d'acord amb això i hi ha qui encara vol seguir amb el seu pla d'alliberació dels humans costi el que costi. Per mirar de posar fre a tanta bogeria i restaurar les antigues instal·lacions de Nerf, entrarà en joc la unitat 08 pilotada per Mari, a les ordres de la capitana Katsuragi i la subcomandant Akagi. Tot i que Evangelion sigui una tetralogia de ciència-ficció amb combats entre robots gegants i àngels, animat per l'estudi Kara i supervisat per l'incombustible Hideki Anno, en aquesta pel·lícula el tema central girarà entorn a la figura de Shinji Ikari i el seu procés d'acceptar qui és, el que ha fet i com redimir-se per seguir endavant. A Evangelion Threes Upon a Time es tancaran molts capítols personals, es resoldran moltes de les preguntes que els fans s'han fet al llarg dels anys i s'acabarà així amb molts dels interrogants que sempre han acompanyat aquesta icònica i melancòlica saga. I com Shinji, deixarem enrere molts traumes del passat. Més concretament els episodis 24 i 25 de la sèrie que a molts ens han anat atormentant durant tots aquests anys. Sayonara, すべてのエヴァンゲリオン. Imagineu-vos ser un nen però tenir el cervell d'un adult. Molts diríeu que es tracta del detectiu Conan, però no és el cas que ens ocupa. Estem parlant de la sèrie de Mushoku Tensei. El protagonista d'aquesta sèrie és un otaku de 34 anys que ni estudia ni treballa i tampoc fa res amb la seva pobra i miserable vida. La seva sort canviarà, si és que es pot dir així, en el moment en què el fan fora de casa i pateix un greu accident de trànsit que provoca la seva mort. Al despertar descobrirà sorprès que es troba dins del cos d'un recent nascut, anomenat Rudeus Greyrat. En un nou i estrany món on existeix la màgia i els cavallers, Rudeus haurà d'adaptar-se a la seva nova rutina i superar les pors i traumes que havia tingut en la seva anterior vida. El que no ha deixat enrere són les actituds masclistes i la ment tèrbola que en alguns casos fregaran els límits de l'humor. Durant la primera temporada vam veure la seva evolució nefasta en l'art de l'espasa, però no així en les arts ocultes de la màgia.
Mushoku Tensei és la història d'un otaku que s'ha passat tota la seva vida viciant a videojocs de rol amb zero èxit entre les noies i amagant-se de la societat, i que ara serà capaç d'enfrontar-se a tot allò que no era capaç a la realitat. Gràcies al seu poder innat per absorbir els coneixements dels seus mestres i amics, aconseguirà fer grans progressos i llançar encanteris molt poderosos per la seva edat. En aquesta segona temporada augurem capítols amb molta més acció i adversaris molt més temibles. 人は変わるんです。 時が来た。神の座を L'autor de Death Note torna a la càrrega amb la seva última obra, on canviarem els dimonis per àngels i les llibretes per fletxes. El seu nom és Platinum Men. La història del nostre protagonista, Mirai Kakehashi, farà un gir de 180 graus quan la seva família mori en un accident de trànsit i hagi d'anar a viure a casa dels seus tiets que amaguen un terrible secret. Serà a partir de llavors que la seva vida es convertirà en un autèntic malson en el que el suïcidi serà la seva única opció. Just el dia que es gradua, decideix posar punt i final a la seva vida tirant-se dalt a baix d'un edifici. Quan ja està a pocs metres d'aconseguir el seu objectiu, apareix el seu àngel de la guarda, Nase. Aquesta angelical criatura amb ales donarà a Mirai una segona oportunitat per recuperar la felicitat que tant enyora. La seva missió serà ni més ni menys que convertir-se en el proper déu de la Terra. Per aconseguir-ho, haurà de competir contra 12 aspirants més que lluitaran durant 999 dies per aquest regal diví. A més, Nase li donarà ales al seu somni i l'obsequiarà amb 2 fletxes, una de vermella per enamorar i controlar qui sigui i una altra de blanca per matar instantàniament. La manera en com les faci servir serà decisió seva. Qui ha dit que per ser rei cal ser un home alt, preciós i fornit? A Ranking of Kings, el nostre jove protagonista posarà tot això en entredit. En un regne on els seus reis són la visió física de l'home més poderós del món, entrarà en escena Boji, un príncep sord, dèbil i esquifit que serà tot lo contrari al cànon establert. A Ranking of Kings veurem les aventures i desventures de Boji, un nen cridat a ser el nou rei però que no és capaç de sostenir una simple espasa de fusta. Això provocarà que les persones del seu voltant i els seus súbdits no el vegin com un possible successor al tron i se'l mirin despectivament i amb cara de pocs amics. La vida de Boji canviarà quan es faci amic de Kage, literalment una ombra en el terra i últim supervivent d'un antic clan d'assassins, que d'alguna manera es podrà comunicar amb ell. Wit Studio, estudi conegut per encarregar-se de les primeres temporades d'Attack on Titan, torna a l'escena televisiva amb aquest nou projecte, en el que hauran de fer la sempre complicada tasca de versionar un manga a l'anime. Amb un estil i dibuix que aconseguirà enamorar-nos a primera vista, viurem les peripècies del petit Boji en el seu camí per convertir-se en rei. Una de les propostes més interessants ja està disponible al catàleg de Disney+. El passat 22 de setembre es va estrenar La Guerra de les Galàxies, imaginada pels més grans estudis d'animació japonesos, sota el nom de Star Wars Visions. Set estudis del País del Sol Naixent, entre els quals destaquen Trigger, creadors de Pro Mario Little Witch Academia, Studio Colorido o Kinema Citrus, responsables de Made in Abyss, entre molts d'altres, portaran a la plataforma digital de Disney 9 històries ambientades en l'univers Star Wars. Amb una duració de 15 minuts de mitjana per capítol, viurem el poder de la força des de perspectives molt diferents. Des de rebels que han format un grup de música galàctic, passant per un Sith que es dedica a caçar altres Siths o un robot il·lusionat en esdevenir un Jedi.
En aquests 3 episodis i en els altres 6 restants hi trobarem històries la mar d'entretingudes, combats que ens deixaran amb la boca oberta, girs argumentals, personatges carismàtics i petits detalls que ens faran esbossar un somriure i que tindran a les trilogies originals com a referència. Els fans de la Guerra de les Galàxies i l'anime tenim una cita a Disney+. Els Guardians de la Nit continuen la seva lluita contra les 12 llunes demoníaques. La segona temporada es preveu molt intensa i amb una reaparició inesperada que ens posarà nostàlgics a tots. Desperta't! Ens estan atacant! Després de la pel·lícula del Tren Infinit, que tan bones crítiques va recollir i de la que podem presumir de comptar amb un impecable doblatge al català, que ens fa recordar els doblatges que es feien en èpoques pretèrites, la sèrie s'havia d'encarar cap a la nova trama, l'Arc del Districte Vermell. Sorprenentment, però, aquesta nova temporada no començarà on ho va deixar la pel·lícula, sinó que ho farà uns dies abans que el Tren Infinit es posi en marxa, i on tornarem a veure el carismàtic i enèrgic Kyojuro Rengoku. Que bo! Ens ha quedat prou clar a tots. Aquest cop viurem l'Arc del Tren Infinit des de la seva perspectiva. Així doncs, els 7 primers capítols abarcaran l'Arc del Tren, i no serà fins al capítol 8 que entrarem de ple en l'Arc del Districte de l'Entreteniment. En aquesta segona part, els nostres protagonistes habituals s'infiltraran en un districte urbà, on les persones que hi viuen desconeixen l'existència dels dimonis i s'uniran a Tengen Uzui, el Pilar del So, per ajudar-lo a trobar les seves 3 dones desaparegudes. Aquesta recerca es complicarà quan faci acte d'aparició d'Aki, dels 12 Kizuki. En aquesta nova aventura, Tanjiro i Nezuko descobriran nous poders que els farà més forts, alhora que afiançaran la seva relació amb Zenitsu i Inosuke, els seus companys de fatigues. La segona temporada comptarà amb un total de 18 capítols. Tenint en compte que el passat 10 d'octubre es va estrenar el primer episodi, és fàcil preveure que tindrem Guardians de la Nit fins al mes de març de l'any vinent. Nosaltres ho deixem aquí, però no sense abans mostrar-vos un petit avançament de tot el que vindrà. Esperem que us hagi agradat, subscriviu-vos al canal i compartiu amb nosaltres les vostres opinions. Fins la propera!